Bon dia, amics de YouTube. Avui m'espera una etapa molt variada. Deixaré endarrere el llac Barja per arribar fins a Casablanca, on la meva filla Clàudia m'espera per dinar. Però abans d'arribar a la gran ciutat, encara em queden molts quilòmetres per descobrir un Marroc molt diferent del que acostuma a sortir a les guies de viatge. La jornada comença ben d'hora. El sol encara no escalfa i l'ambient és fresc, gairebé silenciós. Ahir vaig dormir en un petit riat al costat del llac Barja. He de dir que ha estat el pitjor allotjament de tot el viatge. Les instal·lacions estaven molt deixades. Tot era brut i no vaig rebre cap atenció. El propietari no va venir i vaig entrar de casualitat gràcies a un veí. Com que no va venir ningú, no em van servir l'esmorzar tal com estava el contacte amb Booking. Però fins i tot va ser millor, perquè tal veient com estava la cuina, bruta i amb menjar podrins al frigorífic, a saber què m'hauria passat. Són coses que també formen part d'un viatge en solitari. No totes les experiències són bones, però totes acaben convertint-se en una història més per explicar. Abandono el petit camí que travessa el poblat mentre la Moto Guzzi V85 de Travel avança suaument entre les primeres llums del dia. L'aire fresc del matí fa especialment agradable conduir per aquestes pistes asfaltades tan tranquil·les. Durant els primers quilòmetres ja començo a explicar-vos amb l'àudio original enregistrat mentre es conduïa els problemes que vaig tenir amb el GPS. La cartografia va decidir jugar-me una mala passada i durant una bona estona vaig haver d'improvisar. Aquestes situacions poden desesperar quan viatges, però també són les que et fan estar més atent al terreny, als senyals i a parlar amb la gent quan és necessari. Aquí a la dreta em despedeixo del llac Barja. Bueno, ahir arribant cap aquí potser faltaven 200-300 metres, es va esborrar la cartografia del tablet. No tinc cartografia ni del Marroc ni de la península Ibèrica, Espanya-Portugal. Només se m'ha conservat la dels Pirineus, la única que no necessitaré. Com que no tenia wifi, no he pogut tornar a instal·lar la cartografia, o sigui que vaig amb una traça a cegues, sense mapa. Quan arribi alguna benzinera o algun lloc que tingui wifi, intentaré descarregar-la. Ja sortim del camí que ens portava al barri del llac. Acabo incorporant-me a la carretera que segons el mapa pot aparèixer com a P4214 o P4400. És una d'aquelles curiositats habituals al Marroc. Diferents cartografies utilitzen nomenclatures diferents per a una mateixa carretera. Per això, sempre recomano portar més d'una font cartogràfica i no dependre exclusivament del navegador. El paisatge canvia ràpidament. Davant meu s'obre una enorme plana agrícola, que sembla no tenir fi. Ens trobem a la gran plana atlàntica marroquina, una de les zones agrícoles més fèrtils del país. Aquí els sòls s'han format durant milers d'anys gràcies als sediments aportats pels rius que desemboquen a l'oceà Atlàntic. Aquestes terres, profundes i riques, permeten grans extensions de cereals, hortalisses i farratges, i plantacions destinades tant al consum intern com a l'exportació. Conduint per aquestes carreteres és fàcil entendre per què aquesta regió es considera un dels grans rebostos agrícoles del Marroc. Però el paisatge també mostra una altra realitat que m'acompanyarà durant bona part del dia.
Als marges de la carretera apareixen bosses de plàstic, ampolles i tota mena de residus escampats pel vent. Fins i tot una rapinyaire es va aixecar volant davant meu arrossegant un tros de bossa de plàstic. És una imatge impactant que resumeix un dels grans reptes ambientals d'aquest país. No es tracta només d'un problema de recollida de residus. En moltes zones rurals encara falta infraestructura suficient, però també és necessària una major conscienciació cívica sobre la importància de conservar un entorn natural que és extraordinari. Uns quilòmetres més endavant, alguna cosa em crida l'atenció a la cuneta. Aturo la moto per observar una planta que creix gairebé de manera contínua al llarg de la carretera. A primera vista sembla una acàcia, probablement una de les espècies adaptades al clima mediterrani i atlàntic del nord del Marroc. És un arbre molt resistent a la sequera i capaç de créixer en sòls pobres. Les seves arrels contribueixen a estabilitzar els marges de les carreteres i, a més, moltes espècies d'acàcies tenen la capacitat de fixar el nitrogen al sòl, millorant la fertilitat. No és estrany veure-les colonitzant ràpidament els vorals de les carreteres i antics terrenys abandonats. Continua el camí i les carreteres secundàries tornen a recordar-me que aquí no convé tenir pressa. L'asfalt presenta nombroses irregularitats, reparacions antigues i algun clot inesperat. És un tipus de conducció molt diferent de les carreteres europees. Aquí la velocitat deixa de ser important. El que realment importa és mantenir un ritme constant, observar molt lluny i anticipar-se a qualsevol obstacle. Poc després entro en un extens bosc d'eucaliptus. El contrast és sorprenent. L'olor característica de les fulles acompanya la ruta, mentre els primers rajos de sol s'escolen entre els arbres. L'eucaliptus no és originari del Marroc. Va arribar durant el període colonial, principalment sota el protectorat francès, per aprofitar el seu ràpid creixement en la producció de fusta, pasta de paper i com a espècie destinada a secar terrenys humits. Amb els anys, aquests boscos han anat ocupant àmplies superfícies del nord-oest del país, però fins i tot aquí torno a trobar una imatge que convida a la reflexió. Restes de fogueres, deixalles escampades i dues furgonetes encara estacionades fan pensar que la nit anterior algú hi havia acampat aprofitant la festivitat del sacrifici del corder, una de les celebracions més importants del calendari islàmic. Malauradament, en alguns indrets, la festa també deixa petjada sobre el paisatge. Pocs quilòmetres després, en passar per una petita aldea al costat d'una torre de pressió d'aigua, la situació es repeteix, més residus acumulats als vorals. És precisament aquest el Marroc que també vull ensenyar, un país extraordinari, acollidor i ple de paisatges espectaculars, però que també afronta problemes reals. Sempre he pensat que viatjar no consisteix només en mostrar allò que és bonic, també significa entendre la realitat del lloc que visites, amb les seves llums i les seves ombres. Continuo per la carretera P4255. Les petites aldees van apareixent una darrere l'altra. Gairebé totes comparteixen un mateix patró, un petit economat, algun taller improvisat i moltes vegades un modest sortidor de combustible davant mateix de la botiga. Són establiments imprescindibles per a la vida quotidiana dels habitants de la zona i també una ajuda inesperada per als motoristes quan la següent benzinera encara queda lluny. Pel camí incloeu amb un motocarro. Aquests petits vehicles de 3 rodes són omnipresents al Marroc rural, transporten mercaderies, eines, collites i, de vegades, famílies senceres. Són l'expressió perfecta d'una mobilitat pràctica i adaptada a les necessitats del dia a dia. Les cases també em fan pensar. Moltes són construccions senzilles, aixecades amb blocs de formigó, sense revestiments i ampliades a mesura que la família ho necessita.
Mentre les observo, no puc evitar els barris obrers que van créixer ràpidament a Catalunya i a moltes zones d'Espanya durant les dècades dels 60 i 70, quan milers de famílies buscaven una oportunitat millor. Contextos diferents, però una arquitectura popular sorprenentment similar, marcada més per la funcionalitat que no pas per l'estètica. I així, quilòmetre rere quilòmetre, la carretera em continua acostant cap a Moulay-Bouselham, on m'espera un dels espais naturals més fascinants de tota la costa atlàntica marroquina, la llacuna de Merja Serga, i per arribar-hi enllaçaré amb la carretera N27. I una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Després de recórrer les tranquil·les carreteres rurals del nord-oest marroquí, finalment arribo a Moulay-Bouselham, un petit poble pescador que encara dorm. És primera hora del matí, els carrers són pràcticament buits, les persianes de les botigues encara estan baixades i només algun veí comença a donar vida als carrers. Aquesta és una de les coses que més m'agrada de viatjar aviat. Pots veure els pobles abans que comenci el ritme frenètic del dia. Arribo fins a la rotonda del Mirador, on m'aturo per contemplar la mesquita, l'escola i la desembocadura del riu cap a l'oceà Atlàntic. El cel continua molt ennuvolat i la llum és suau, però precisament això dona al paisatge una atmosfera molt especial. Intento baixar per un carrer estret al costat de l'escola, pensant que em conduiria fins a l'aigua, però resulta ser un cul-de-sac. Em toca maniobrar la Moto Guzzi com puc i tornar endarrere. Aquestes petites equivocacions també formen part del viatge i moltes vegades són les que acaben regalant les imatges més curioses. Una vegada ja a la rotonda, continuo fins a una plaça que sembla preparada per acollir el mercat setmanal. Avui és completament buida. Des d'aquí pujo fins a un altre mirador i aleshores apareix davant meu una de les joies naturals més importants del Marroc, la llacuna de Merja Serga. Confesso que no m'esperava un paisatge tan espectacular. Malgrat els núvols baixos, la vista és impressionant. L'aigua dibuixa canals sinuosos entre grans bancs de sorra mentre desenes de petites embarcacions descansen immòbils esperant que la marea torni a pujar. És un paisatge que transmet calma. Costa imaginar que aquest indret és considerat un dels aiguamolls més importants de tota l'Àfrica nord-occidental. Ara agafo el carrer que em porta fins al port pesquer. Una vaca remena tranquil·lament dins d'un contenidor d'escombraries buscant alguna cosa que menjar. És una imatge que pot sorprendre, però que també recorda que aquí els animals conviuen molt més estretament amb les persones que no pas a moltes ciutats europees. Les vaques, les cabres, els ases o les mules formen part del paisatge quotidià dels pobles marroquins. Continuo fins al final del carrer, on torno a trobar-me davant de la llacuna. Merja Serga ocupa prop de 30 quilòmetres quadrats i forma part de la Convenció Ramsar, un acord internacional destinat a protegir les zones humides més valuoses del planeta. Cada hivern hi arriben desenes de milers d'ocells migratoris procedents del nord d'Europa. Flamencs, cullerots, martinets i ànecs de nombroses espècies i fins i tot alguna àguila pescadora fan escala aquí durant les seves llargues migracions entre Europa i l'Àfrica subsahariana.
Per això aquesta llacuna és molt més que un paisatge bonic. És una autèntica estació de servei per a milers d'ocells que recorren milers de quilòmetres cada any. Geològicament, també és un espai fascinant. La llacuna existeix gràcies a un delicat equilibri entre el riu, l'oceà Atlàntic i els corrents marins. És un ecosistema viu que canvia cada dia. Les marees transformen completament el paisatge. Allò que ara és un banc de sorra, d'aquí unes hores quedarà cobert per l'aigua i els canals per on naveguen les barques canviaran de profunditat gairebé sense que ens adonem. Ara puc veure encara millor les embarcacions tradicionals. La majoria són barques senzilles de fusta, pintades en colors molt vius, blaus, verds, grocs o vermells. No és només una qüestió estètica. Històricament, aquests colors ajudaven els pescadors a identificar la seva embarcació des de lluny. Aquest cop, les barques omplen completament el primer pla. Només se sent algun ocell i el soroll suau de l'aigua. Són aquests moments els que fan que un viatge en moto sigui tan especial. No hi ha presses, no hi ha horaris. Només tu, la carretera i un paisatge que canvia constantment davant dels teus ulls. Aquest és precisament el Marroc que intento ensenyar al canal. No només les grans ciutats imperials ni els monuments més coneguts, també aquests petits pobles de pescadors que continuen vivint al ritme de les marees gairebé aliens al turisme de les masses. Abandono Moulay Bouselham per la carretera 4214. Pocs quilòmetres després, torno a trobar una altra realitat del país. Una petita aldea apareix literalment envoltada de residus. És una imatge que contrasta amb la bellesa extraordinària de la llacuna que acabo de deixar enrere. El problema de la gestió dels residus continua sent un gran repte de moltes zones rurals del Marroc. En pobles petits, la recollida sovint és irregular i encara hi ha l'hàbit d'abocar deixalles a solars o als marges dels camins. Però també és una qüestió de conscienciació col·lectiva, un repte que moltes societats han hagut d'afrontar a mesura que han crescut. Sempre intento mostrar aquestes escenes amb respecte, perquè viatjar també és comprendre. No es tracta de jutjar, sinó d'entendre les realitats de cada lloc. Mentre deixo enrere el poble, avança un carro estirat per una mula. I poc després torno a trobar un motocarro carregat amb mercaderies. Escenes senzilles que aquí continuen formant part del dia a dia. I jo continuo sumant quilòmetres, cada vegada més a prop de Kenitra, on el riu Sebou i la història del bosc de la Mamora m'esperen a la següent parada. La carretera P4214 continua travessant una immensa plana agrícola. El trànsit és escàs i el paisatge es repeteix gairebé com una successió infinita de camps de conreu, petites aldees i explotacions ramaderes. Uns quilòmetres més endavant, m'aturo sobre un pont. Davant meu s'estén un canal d'aigua que discorre tranquil entre els camps. A l'altra banda apareix el petit nucli de Oulat Mesbah. No és un gran riu, però forma part de la complexa xarxa de canals de reg que alimenten aquesta extensa plana agrícola. Aquí l'aigua és un recurs fonamental. Sense aquests canals, bona part d'aquestes terres serien molt menys productives. Reprenc la marxa. Poc després, torno a avançar un carro estirat per una mula. És curiós comprovar com en aquesta mateixa carretera conviuen vehicles del segle XXI amb sistemes de transport que pràcticament no han canviat en centenars d'anys. Camions, motocicletes, motocarros i carros comparteixen espai amb absoluta normalitat. Aquest contrast és una de les coses que més m'agrada del Marroc. La modernitat arriba, però sense esborrar completament les formes de vida tradicionals. Uns quilòmetres més endavant, decideixo aturar-me una altra vegada. La carretera passa paral·lela a la línia del ferrocarril. És una bona oportunitat per contemplar el paisatge. El tren és avui una peça fonamental del desenvolupament del país. El Marroc disposa d'una de les xarxes ferroviàries més modernes d'Àfrica i des del 2018 també del primer tren d'alta velocitat del continent. Coneix Tànger amb Kenitra i Casablanca. Arribo a la P4201,
Abans de continuar, aprofito per comentar una petita recomanació que pot ser molt útil per qualsevol motorista que vingui a viatjar pel Marroc. Quan arribeu a una benzinera, pregunteu sempre, abans de començar a omplir el dipòsit, si accepten targeta bancària. Cada vegada n'hi ha més que sí, sobretot les grans cadenes, però encara és habitual trobar-ne que només treballant amb diners en efectiu. Portar alguns dirhams a sobre us pot evitar més d'un mal de cap. La carretera continua presentant un asfalt molt irregular. Hi ha clos profunds que apareixen sense avisar. Alguns estan parcialment reparats, d'altres simplement s'han d'esquivar. Quan es viatja en moto per aquestes carreteres, és important mirar lluny, anticipar els moviments i evitar confiar-se. No és una conducció difícil, però sí molt més exigent que a Europa. Al cap de poca estona, apareix davant meu el gran protagonista geogràfic d'aquesta regió, Oued Sebou, el riu Sebou. Amb més de 500 quilòmetres de longitud, és el riu més cabalós del Marroc. Neix a les muntanyes del Mig Atlas i recorre bona part del país abans de desembocar a l'oceà Atlàntic, molt a prop de Kenitra. Durant segles ha estat una autèntica autopista natural. Fenicis, cartaginesos, romans, àrabs, portuguesos i europeus van aprofitar aquest riu tant per al comerç com per al transport de mercaderies cap a l'interior. Encara avui continua sent essencial per al regadiu, la pesca i el desenvolupament industrial de tota aquesta regió. Costa imaginar que durant les èpoques de fortes pluges aquest mateix riu pot multiplicar considerablement el seu cabal i inundar àmplies extensions de la plana. Els sediments que transporta des de les muntanyes han estat precisament els responsables de crear aquestes terres tan extraordinàriament fèrtils que he anat travessant durant tot el matí. Finalment, apareixen els primers edificis de Kenitra. L'entrada a la ciutat és sorprenentment ordenada. Una de les primeres coses que em crida l'atenció són els enormes nius de cigonya. N'hi ha per tot arreu, damunt dels fanals, sobre les torres elèctriques i sobre els terrats dels edificis. La cigonya blanca és una espècie molt estimada al Marroc. Moltes passen aquí l'hivern i d'altres, fins i tot, hi han deixat d'emigrar gràcies a la disponibilitat d'aliment durant tot l'any. La proximitat del riu Sebou, dels aiguamolls i dels camps agrícoles converteixen aquesta zona en un hàbitat ideal. Des d'un dels miradors també puc contemplar els grans meandres del riu. Des d'aquí és fàcil entendre com treballa la natura. Quan un riu arriba a una plana, amb molt poc desnivell, deixa de baixar en línia recta. Comença a serpentejar lentament, erosionant una riba mentre diposita sediments a l'altra. Així neixen aquests enormes revolts que, amb el pas dels segles, van modelant completament el paisatge. Travesso Kenitra per una de les grans avingudes. La sensació és molt diferent de la que tindré unes hores més tard a Casablanca. Els carrers són amplis, la circulació és fluida, els conductors respecten força bé els semàfors i els passos de vianants. És una ciutat moderna, neta i sorprenentment tranquil·la. Molta gent pregunta sovint com és conduir pel Marroc. La resposta és que depèn molt de la ciutat. En poblacions petites i mitjanes, la conducció acostuma a ser bastant ordenada i fàcil d'entendre. En canvi, en grans nuclis com Casablanca, Marrakeix o Tànger, cal adaptar-se a un ritme molt més intens, on la clau és conduir amb decisió, mantenir la calma i anticipar-se sempre als moviments dels altres. En tot humor, quan els amics em van preguntar com és la conducció, els hi vaig dir: has de ser nivell pro jugant al Mario Kart. Una cosa que em va cridar molt l'atenció van ser les bateries de contenidors. Hi havia zones que estaven completament seques, per lo que no s'havien embrutat, i d'altres que s'havien netejat intensament amb aigua, per lo que entenc que havien hagut residus de la festa del sacrifici del corder.
Un cop travessada la ciutat, arribo a un dels indrets amb més història de la costa atlàntica. Es tracta del Castell de la Mamora, conegut també com Fuerte de Sant Miguel d'Ultramar o Casba Mulai Ismail. Avui només queden alguns baluards i fragments de muralla, però aquest lloc va ser durant segles una posició estratègica extraordinària. Els portuguesos van intentar controlar aquesta desembocadura al segle XVI, conscients de la importància comercial del riu Sebó. Més endavant serien els espanyols qui també hi mostraren interès, però finalment el territori acabaria sota influència dels sultans marroquins, amb el protectorat francès que Nitra es transformaria profundament fins a convertir-se en una de les principals ciutats militars i logístiques del país. Des de la muralla, les vistes són magnífiques. D'una banda, la desembocadura del Sebó obrint-se cap a l'Atlàntic. De l'altra, la ciutat moderna convivint amb segles d'història. És un bon lloc per aturar-se uns minuts i recordar que aquestes costes han vist passar un munt de civilitzacions, fins que hem arribat nosaltres amb la motocicleta. Abandono finalment Kenitra per la carretera P4266. Hi ha una vegetació sorprenentment abundant. Ens trobem al costat de l'Atlàntic. El clima oceànic fa que aquesta franja costanera sigui molt més verda del que molts s'imaginen quan pensen en el Marroc. Mentre avanço, em trobo amb dues persones corrent pel voral. És una escena que pot semblar insignificant, però també parla dels canvis que està vivint el país. Cada vegada és més habitual veure gent practicant esport, especialment a les grans ciutats i als espais naturals protegits. Acabo de deixar a l'esquerra una torre d'observació d'aus. Forma part del Parc Natural del Sidi Boughaba, una reserva protegida que envolta un petit llac litoral, separat del mar per un cordó de dunes. Tot i que avui decideixo no aturar-m'hi, és un dels espais ornitològics més importants de la costa atlàntica marroquina. Aquest llac és el resultat d'un procés geològic semblant al de Merja Cerga. Durant milers d'anys, els sediments arrossegats pel vent i les corrents marines han anat construint una barrera de sorra que ha acabat separant una antiga badia de l'oceà. Avui és un refugi per a desenes d'espècies i ocells aquàtics i migradors. Poc després, arribo a la platja de Sidi Boughaba. L'Atlàntic es presenta immens davant meu. Les onades golpegen amb força una costa gairebé verge, sense grans edificacions, recordant que aquest oceà ha estat durant segles una porta d'entrada i de sortida per a pobles de mig món. Tots, en algun moment de la història, van navegar per aquestes mateixes aigües. Després de gaudir una estona del paisatge, continuo i m'aturo al pàrquing de la mateixa platja. Les dunes eren impressionants i al fons es veia el mausoleu de Sidi Boughaba. Després torno a aturar-me, una mica més endavant, al costat de la carretera que voreja el llac. El mausoleu està dedicat a un sant molt venerat per la població local. Com passa en molts altres indrets del Marroc, aquests santuaris continuen sent llocs de pelegrinatge, de pregària i de reunió per moltes famílies. Són espais profundament arrelats a la cultura popular marroquina. La ruta continua, arribo fins a una àrea de servei situada a la carretera N1. Aquí toca una parada obligada. Recordareu que aquest matí us explicava els problemes que estava tenint amb el GPS. Doncs resulta que la cartografia pràcticament havia desaparegut. Aprofitant el wifi de la cafeteria, descarregueu de nou els mapes mentre faig un cafè. Un bon consell per a qualsevol que vulgui viatjar pel Marroc. No confieu tota la navegació en una sola aplicació. Porteu sempre mapes descarregats o una alternativa en paper. I fins i tot dues aplicacions diferents. Quan es viatja durant molts dies, qualsevol error tecnològic acaba arribant, tard o d'hora. Amb els mapes restaurats, torno a posar-me el casc. I ara sí, arribo a Salé. Només entrar a la ciutat apareix una imatge molt característica, el tramvia. Aquest modern sistema de transport uneix Salé amb Rabat, travessant el riu Borreguec, convertint-se en una peça fonamental de la mobilitat de tota l'àrea metropolitana. M'aturo un moment per fotografiar-lo mentre passa silenciosament davant meu. Al fons també apareixen les muralles de la Medina. Salé és una ciutat que sovint queda eclipsada per Rabat,
però durant segles va ser una de les places més importants de tota la costa atlàntica. Al segle XVII es convertí en un refugi de corsaris. Des d'aquí salpaven embarcacions que atacaven vaixells mercants europeus per tot l'Atlàntic. Aquells corsaris van arribar a crear la coneguda República de Salé, una curiosa entitat pràcticament independent que durant dècades va acumular una enorme riquesa gràcies al comerç marítim i al botí capturat. Avui costa imaginar aquell passat mentre els tramvies circulen tranquil·lament pels seus carrers. A la llunyania apareix una silueta impossible de no veure, la torre Mohamed VI. Amb els seus més de 250 metres d'alçada, és l'edifici més alt del Marroc i de tot el nord d'Àfrica. Simbolitza l'ambició del país per convertir Rabat i Salé en un gran centre financer i empresarial. És la cara més moderna del Marroc. Però només uns minuts després torno a trobar-me envoltat de segles d'història. Arribo finalment a Rabat, la capital administrativa del país, una ciutat que transmet una sensació molt diferent de la resta de grans urbs marroquines. Els carrers són amplis, hi ha molt espai verd, la circulació és sorprenentment ordenada, els conductors respecten força bé els carrils i els passos de vianants. Després de tants quilòmetres conduint pel país, és un contrast que es nota de seguida. La primera parada és al costat del riu Bourguenec. Des d'aquí faig unes fotografies de la cornitxa, amb el riu obrint-se cap a l'Atlàntic. A l'altra banda destaca la silueta de la Torre de Hassan, un dels grans símbols del Marroc. La seva història es remunta al segle XII. El califa almohadà Yaqub al-Mansur va voler construir la mesquita més gran del món islàmic occidental. La torre havia de superar els 80 metres d'alçada, però la mort del sobirà va aturar les obres. La mesquita no es va acabar. Segueixo el recorregut cap a la Medina. Cada racó desprèn història. Les muralles que avui contemplem són en bona part herència de la dinastia almohada, encara que posteriorment van ser reforçades i ampliades per diferents sultans. M'aturo davant de la porta principal. Durant segles, aquest era el punt d'entrada dels mercaders, dels viatgers i de les caravanes que arribaven des de l'interior del país. Avui continuen entrant persones, però ara són turistes, estudiants i veïns que mantenen viva una Medina declarada Patrimoni Mundial per la UNESCO. Uns quants metres més endavant em torno a aturar. Hi ha indrets que no surten a les guies de viatge, però que expliquen un país molt millor que qualsevol monument. El cementiri dels Chouhada, a Rabat. Es tracta d'un cementiri tradicional als peus de la muralla de la Medina, el cementiri dels Chouhada. La paraula Chouhada significa els màrtirs. És un homenatge als homes i dones que van significar la seva vida pel Marroc. Segueixo la carretera fins a arribar al pàrquing de la fortalesa de Borg Kebir, també coneguda com el Fort dels Oudalles. Aquest conjunt defensiu domina l'entrada del riu Bourguenec i ha estat, durant segles, un dels punts militars més importants de tota la costa atlàntica marroquina. La seva situació és extraordinària. Des d'aquí es controla tant l'accés al riu com la navegació marítima. No és casualitat que les diferents dinasties marroquines reforcessin aquestes defenses una vegada i una altra. Els primers elements defensius daten de l'època almohada, al segle XII. Més endavant, durant els segles XVI i XVII, les fortificacions es van adaptar a l'aparició de l'artilleria moderna. Els enormes baluards que avui contemplem van ser construïts precisament per resistir els atacs dels canons navals europeus.
Actualment alberga el Museu Nacional de Fotografia. Mentre travesso els últims carrers de Rabat, torno a confirmar una impressió que havia tingut en entrar a la ciutat. Aquí es condueix molt bé, els vehicles respecten bastant les normes i els conductors són previsibles. La carretera nacional 1 dona pas a l'autopista. Ara decideixo deixar de banda les carreteres secundàries. Hi ha un motiu molt especial. La Clàudia m'espera a Casablanca per dinar. Després de tants dies viatjant completament sol, hi ha moments que tenen un significat especial. Aquest n'és un. L'autopista entre Rabat i Casablanca és una de les més transitades del país. Uneix les dues principals ciutats del Marroc, concentra bona part del trànsit comercial, industrial i administratiu. El trajecte és ràpid, còmode i permet avançar molts quilòmetres en poca estona. No faig cap parada. Avui el destí és molt clar, Casablanca. Gairebé sense adonar-me, ja sóc al centre de Casablanca. M'aturo davant la muralla de la Medina. L'ambient és diferent i el trànsit comença a ser un caos. Uns minuts més tard apareix davant meu una de les obres arquitectòniques més espectaculars del món islàmic, la mesquita de Hassan II. És impossible quedar indiferent. Després de les darreres fotografies, arriba el moment més especial del dia. Entro finalment a Casablanca. La Clàudia ja m'espera. És ella qui grava els últims instants del documental, mentre entro amb la Moto Guzzi al seu pàrquing. Després de centenars de quilòmetres, de carreteres rurals, de llacunes, de pobles de pescadors i de ciutats imperials, la ruta acaba aquí. Quan viatges en moto, moltes vegades recordes els grans paisatges, d'altres recordes una carretera singular, un poble perdut, una conversa inesperada, però també hi ha moments que tenen un valor diferent, moments com aquest, arribar després de dies de viatge i retrobar-te amb la família. És una sensació difícil d'explicar i probablement és la millor manera d'acabar aquesta etapa. Moltes gràcies per haver-me acompanyat un dia més. Si us ha agradat aquest documental, ja sabeu, un m'agrada, compartir-lo i subscriure's al canal és la millor manera d'ajudar-me a continuar descobrint aquest Marroc que moltes vegades queda fora de les rutes més conegudes. Ens veurem molt aviat.